El Partit dels Socialistes ha presentat aquest dijous al vespre els dos candidats a la llista per Barcelona de la Federació Vallès Occidental Oest del partit. L'agarenca Eva Candela, número 18 de la candidatura, i el rubinenc Rafael Gueto, número 37. Després d'una presentació a càrrec de la presidenta de la federació, l'alcaldessa de Rubí, Ana Maria Martínez, Gueto i Candela han repassat els principals punts del programa amb el qual Salvador Illa aspira a presidir la Generalitat. El de Rubí s'ha centrat en temes com l'educació, parlant d'una rebaixa de les taxes universitàries, i la mobilitat, recuperant els projectes del tren orbital, les ampliacions de rodalies i la connexió de les xarxes de ferrocarrils. Candela, per la seva banda, s'ha referit a les polítiques d'habitatge, esmentant propostes com una nova llei de barris i també la sanitat, màxima prioritat dels socialistes. Com a màxima prioritat en el nostre programa, la salut. El nostre model de salut, com bé tots coneixeu, és el de la salut universal. I això no hi ha altra manera que fer-ho que és amb recursos. Hem d'acabar amb aquestes retallades d'aquests anys i tornar a posar tots els recursos suficients per posar a primer nivell la salut de tots els catalans i catalanes. A més d'aquest acte a la seu del carrer de la Rasa, aquest dijous els socialistes terrassencs han fet campanya des d'una carpa habilitada durant tot el dia a la plaça de l'Assemblea de Catalunya, al barri de la Maurina.